Lessons significa Movement Integration at Academic Lessons. La traducció en català és integrar el moviment dins les activitats d'aprenentatge de l'aula, concretament a l'etapa d'educació primària. L'objectiu d'aquest projecte és transformar les activitats d'aprenentatge que impliquen estar asseguts en activitats físicament actives per a qualsevol nivell d'intensitat que impliquin a l'infant haver de realitzar-les i resoldre-les a partir del moviment. Concretament, ens centrem en 3 àrees d'aprenentatge: les matemàtiques, anglès i medi natural de l'etapa d'educació primària. Posem un exemple. En comptes d'aprendre les formes geomètriques a l'àrea de matemàtiques, a partir d'una fitxa o activitat que s'ha de realitzar assegut, transformem l'activitat de manera que han de realitzar les figures amb el propi cos i en moviment. El projecte Moving Lessons ha sorgit arrel de voler respondre a la següent pregunta. Com poden les escoles augmentar els nivells diaris d'activitat física i reduir el temps assegut, alhora que es manté o es millora el rendiment acadèmic? Aquesta pregunta sorgeix davant l'augment continuat d'infants i joves de 5 a 18 anys que no assoleixen les recomanacions mínimes d'activitat física diària de l'Organització Mundial de la Salut. De fet, a nivell de l'estat espanyol, els resultats de l'estudi PASSOS, realitzat de la Fundació Gasol, indiquen que el 55,5% dels infants i joves no compleixen les recomanacions d'activitat física.